seguir. Sí. ¡Ay! Mira, se lo estaba diciendo. Digo, no creo que esté por aquí. Taronges no es valen, peres i melons poquets. A veure què plantarem i en la tomba llegirem i en lletres de batidura i així descansa la resta de la nostra agricultura. Lluitarem per ser nosaltres i en mateixes com